El Departament de Salut ha comunicat 7 nous positius a Deltebre relacionats amb el brot detectat el passat dimarts entre la població jove del municipi. Amb aquest, els contagis s'eleven a 34 casos positius i un total de 287 contactes estrets. Derivats d'aquest brot, aquest dilluns Salut ha activat el protocol per fer un cribratge massiu a tots els assistents del partit de futbol d'aquest diumenge entre els dos equips locals, la Cava i el Jesús i Maria. Aquest brot es relaciona amb el viatge a Tenerife i alguna persona que havia estat en aquest viatge també va estar en el camp de futbol. És un cribratge més obert, més comunitari a partir d'aquest cas. A banda, entre avui i demà es durà a terme un cribratge massiu a la població menor de 40 anys del municipi al Cap Deltebre. En concret, portem 34 casos confirmats els últims dies amb nombrosos contactes estrets i també amb dificultat per poder identificar correctament les cadenes de transmissió. Això ha fet que conjuntament amb Epidemiologia s'hagi pres la decisió de realitzar un cribratge massiu, però és un cribratge en aquesta ocasió dirigit a les persones menors de 40 anys que no han estat vacunades o que no tenen la pauta completa de la vacunació. Salut ja ha confirmat que el brot es va iniciar en un viatge escolar a les Illes Canàries que van fer els alumnes de l'Institut de Deltebre. L'Ajuntament ha suspès tots els actes del municipi fins a l'1 de juliol per tal d'evitar noves cadenes de contagi. Cal recordar que aquest és el segon brot de gent jove detectat al Baix Ebre en la darrera setmana, tot i que des de Salut asseguren que no té cap relació amb el de Tortosa, ja sota control i que ha afectat joves d'entre 17 i 23 anys.